Gairebé 19 quilograms de droga van trobar els agents de la Policia Nacional en aquesta operació duta a terme conjuntament amb la Policia Local de Palma, a Mallorca i Eivissa. Un operatiu contra el tràfic d'estupefaents que es va saldar a més amb la detenció de dos homes, un de 32 anys i l'altre de 38, ambdós de nacionalitat espanyola. Aquest amagatall situat en la ciutat de Palma, els agents van trobar més de 21.000 pastilles de MDMA, 3 quilos i mig de speed, la mateixa quantitat de cristall, 2 quilograms de cocaïna rosa, més d'un quilo de ketamina i altres substàncies, a més de 5 quilograms de substàncies adulterades. Gairebé 19 quilograms de droga preparada per abastir-se a festes il·legals. Ara la investigació continua oberta. Els agents consideren que el principal sospitós d'aquest delicte podria ser un dels majors venedors de drogues a l'illa d'Eivissa.